dir alguna cosa, vol dir alguna cosa. Oh, Sergi Gaire, Sergi Gaire. És bo, teu company és bo, És bo, és bo. Bona tarda a tothom. De veritat, a nosaltres us vull explicar una cosa i m'agradaria que m'escoltéssiu un segon. Tot això, de veritat, que jo ja tenia molt respecte a la gent vella, no, a la gent gran i amb ganes de viure com vosaltres. No, gran no, home, gran me refereixo a llavors. No, però deixa'm acabar el discurs. Que sapigueu que per mi això m'acabeu de donar 10 anys de vida tots. Guapo! Guapo! Torero! Torero!